Col·labora Bartomeu Mestre i Sureda, de Felanitx, 1952, administratiu i gestor cultural. Ha estat responsable de l'àrea social i cultural de la Caixa de les Balears, Sa Nostra, durant 7 o 8 anys, director de Recursos Humans també i secretari del Sindicat Unió Obrera Balear. Ha dirigit el Museu d'Art Contemporani de Sa Pobla i ha publicat diversos llibres de creació, com una veig enmig de la Calitxa, de l'any 78, el darrer manuscrit de l'any 2010 i l'assaig Crònica de la cançó catalana, també de 1987, i la balada d'en Guillem de Fac, editat en el 97 i reeditat el 2010, i finalment la Identitat reeixida del 2002. Ha coordinat l'edició facsímil de La Nostra Terra, revista de ciències, art i literatura, que es va publicar entre els anys 28 i 36 del segle passat, i n'ha fet l'estudi previ d'aquesta edició. És col·laborador del Diari de Balears, on ha publicat diversos articles sobre la participació dels mallorquins en la Guerra Continental del 1707-1714. Bartomeu. Bon dia. Mallorquins i eivissencs a les ordres de Bassat a la defensa de Barcelona. Al març de 1705, 100 artillers, mallorquins o eivissencs, van a Barcelona per enfortir-ne la defensa. Mallorca estava dividida en aquells moments entre els partidaris de Felip V, jesuïtes, xuetes i la noblesa comerciant, i els de Carles III, franciscans, pagesos i resta de la noblesa, que a l'octubre de 1704 ja n'havien celebrat la coronació. També a Barcelona la situació era convulsa. El virrei exigia un jurament de fidelitat a Felip V que derivant una desobediència civil i en el pacte dels vigatans, al maig de 1705, considerat com el punt d'inflexió en el posicionament del conjunt de la nació catalana contra Felip V. Transcorregut 2 anys, el 8 de maig de 1707, just després o poc després de la derrota d'Almansa i el mateix dia que València claudicava, 150 artillers més s'uneixen als ja instal·lats a Barcelona. Les primeres expedicions desfan la informació que la participació mallorquina havia estat per ordre del marquès de Rubí, ja que aquest virrei de Mallorca no arribà a l'illa fins al febrer de 1713. Cert és que amb ell s'incrementaren els viatges. Les barques del Bou des d'Alcúdia, de Felanitx i de Palma sovintejaven tant que els barcelonins, en veure entrar al port les naus mallorquines carregades de pólvora, d'armes, tees, vi i queviures, feren popular la dita «Arriba el rebost de Mallorca». Ferran Soldevila, a Història de Catalunya, destaca el paper de Mallorca i d'Eivissa, estretament unides a Catalunya i fornint constantment i generosament queviures i municions als assetjats fins al punt que d'elles va rebre Barcelona el principal i gairebé únic sosteniment. El 26 d'octubre de 1713, protegides només per 3 vaixells d'escorta, arriben a Barcelona 25 naus mallorquines estibades de farina i de pólvora. Desembarcaren 53 artillers reclutats per Francesc Antoni Vidal en una companyia sota el comandament del capità Joan Saurina i del tinent Bartomeu Ballester. Serien claus en la defensa del bastió de Santa Clara a l'agost de 1714. Ara ha fet 300 anys. El diari de Setge brinda referències de la participació dels mallorquins. Només uns petits exemples en el curt espai de 2 setmanes. 10 de maig de 1714. Avui, diversos navilis d'un comboi de Mallorca han superat carregat de queviures al cordó marítim de Setge, tot i el foc que els han llançat. L'endemà, 11 de maig de 1714. Des de la plaça, el general Bassat ha intentat d'incomodar les bateries dels borbònics i dificultar els habituals trànsits de tropes entre les casernes enemigues. Avui han aconseguit entrar al port amb gran habilitat 2 gàngers i un bergantí de Mallorca. Esperaven en comboi des d'ahir l'oportunitat per salvar els perills de l'enemic. 18 de maig, els comandaments a l'interior han fet consell de guerra a fi d'avaluar la possibilitat de socórrer a la ciutat. Consideren que encara no són prou forts per atacar el cordó de setge. Gràcies a Déu, al port hi han entrat una embarcació carregada de blat de Mallorca. Ens ajudarà a evitar que defallim. 23 de maig. Avui ha entrat a la ciutat el coronel del regiment de Sant Narcís, Joan Llinàs. Era en missió especial a la cort imperial de Viena. Ha arribat amb una fregata procedent de Mallorca que, carregada de queviures, ha trencat el bloqueig. Porta un missatge de suport. Diu que l'emperador prepara un nodrit exèrcit a Nàpols i socorren diners i provisions des de Gènova. Aquestes citacions esmenten la tasca dels vaixells. Altres referències relaten la conducta dels artillers.
es descriu que preparaven els canons i els morters de manera estratègica, disparaven 3 o 4 vegades i abans que els felipistes poguessin determinar la procedència exacta, traslladaven els canons per canviar de posició i tornar a disparar. Un dels fets que corprenia la gent de Barcelona era que quan un mallorquí o un eivissenc moria en combat, era enterrat amb honors pels seus companys, però mai més no parlaven dels morts. A banda de l'artilleria, a la defensa també hi va col·laborar, encara que fugaçment, un batalló de Mallorca comandat pel coronel Francesc Net i el sergent Joan Fuster, que també havien combatut a Menorca. Tots aquests mallorquins i eivissencs estaven sota el comandament directe del general i maulet valencià Joan Baptista Basset, el qual, tot i ser de cavalleria, va estar al capdavant de l'artilleria catalana des de l'inici del setge. L'estructura estava formada per 10 companyies d'artilleria i 3 de bombarders. De les primeres, 4 estaven integrades i comandades per mallorquins. Les altres 6, amb mallorquins i eivissencs a la tropa i al comandament, eren dirigides per Joan Borda, Josep Folch, Antoni Horta, Jaume Estruc, Francesc Ribes i Francesc Aguiló. Les dels bombarders estaven dirigides per en Francesc Costa, Francesc Rovira i Bruno Torner. En total, els artillers procedents de l'escola mallorquina pot xifrar-se se'n dubte amb més de 500. Els illencs destacaren per les habilitats. Manifestaren estar en condicions de contenir els invasors mentre no superassin en 5 vegades els defensors. Els dietaris de guerra dels felipistes els alaben. De cada 20 disparos, al menos 16 hacían explosión a la altura de vida para obtener mayor eficacia mediante unas espoletas a tiempo hechas con tubos de madera. Quan de nit intuïen que els felipistes volien avançar les trinxeres, els valencians amollaven focs artificials que il·luminaven les línies enemigues i els artillers mallorquins i eivissencs les bombardejaven. L'historiador Francesc de Castellví, 1682-1757, diu que Francesc Costa era el més hàbil bombarder conegut en aquest segle. El llibre Histoire de la dernière révolte catalane explica que les espoletes de les bombes barcelonines eren curtes per rebentar abans de tocar en terra i que això feia molt més mal. En caure a Barcelona, els francesos oferiren 4 doblors diaris a Costa si s'incorporava al seu exèrcit. Ell va dir que volien a Nàpols, segons el llibre esmentat de Francesc de Castellví, perquè altres fonts asseguren que va anar cap a Mallorca a continuar la lluita. De fet, després el trobarem a Viena, on tant ell com altres mallorquins i eivissencs se declararen sempre catalans i fins i tot que eren de Barcelona. Hi ha un altre episodi que pot divulgar que també té relació directa amb Mallorca. L'agost de 1714, conscient el virrei Rubí que Barcelona es preparava per resistir l'últim assalt sense disposar d'aliances exteriors, reactivà la proposta de Ramon de Vilana Perles, que consistia en la cessió de les illes de Mallorca i d'Eivissa als anglesos, que ja ocupaven Menorca, si els britànics s'incorporaven de nou a la defensa de la ciutat comtal. El quid pro quo pretenia la salvació del Principat. No va ser aquest l'únic acte de patriotisme, però. Quan Joan Francesc de Verneda, cunyat de Vilana Perles, amb el vistiplau de Rubí i comissionat secret de l'emperador Carles d'Àustria, va anar a exposar el projecte a la Junta de Barcelona, el varen rebutjar amb energia per entendre que la cessió de territori i canvi de protecció constituïa una indignitat. Barcelona, l'any 1714, l'agost, no va sacrificar les illes. És una gosadia especular sobre la incidència en l'adherició del reconeixement que tenien els barcelonins dels artillers mallorquins? La proposta s'escampà i ho prova un document del general britànic comte de Peterborough quan escriu que els mallorquins van demanar la protecció del rei de la Gran Bretanya no volent assumir l'esclavitud que patirien dels espanyols. L'informe alertà i alterà Felip V fins al punt que un enviat britànic, Matthew Prior, va haver d'explicar al govern francès que no tenia fonament que Jordi I hagués ofert als mallorquins lliurar-se a Anglaterra ni que serien protegits si així ho decidien. La Chiesa de Barcelona raconté per Honor-le-Cien o Honor-le-Cien recull la correspondència d'un mariner al seu oncle. A la darrera carta explica com dia 1 de setembre les seves galeres apressaren 4 barques carregades de queviures i encalçaven fins a les costes de Mallorca les 2 galiotes que les escortaven. Malgrat això, dia 9 de setembre de 1714, només 2 dies abans de caure a Barcelona, encara 2 naus mallorquines esquivaren el setge marítim felipista. La gent entusiasmada atribuïa el coratge dels mallorquins a un miracle.
Els 54 nous desembarcats descarregaren aliments i municions i es posaren al costat dels seus companys, mallorquins, ibisencs i valencians, a les ordres de Joan Baptista Basset per lluitar a carn fins al final. Gràcies, Bartomeu, per aquestes dades que segurament sabran apreciar tots els nostres oients i que són imprescindibles per agafar la informació exacta de què va passar en aquella guerra i en aquella defensa de Barcelona.